En principi, en aquest moment no n'hi hauria d'haver de xoc de legitimitats, perquè estem en un procés on encara estem respectant totes les regles democràtiques i totes les regles de joc de l'ordenament jurídic tal com està dissenyat a la Constitució. En aquests moments el que hi ha, podríem dir, és una diferent interpretació de com s'ha d'articular aquesta voluntat popular que ha sortit del Parlament de Catalunya i els mitjans per poder exercir un dret a decidir a un referèndum de consulta al poble de Catalunya per l'autodeterminació. Podríem dir que hi ha una diferència d'interpretació. De moment, a mi em sembla que no podríem parlar encara de xoc de legitimitats. En un futur, potser sí. Has parlat de diferent interpretació. Aquesta interpretació diferent que es fa de la Constitució, on comença? En realitat comença de molt enrere i es va forjant a través de les diverses sentències que ha anat fent el Tribunal Constitucional, que ens han anat retallant aquesta interpretació que en principi podia haver estat més autonomista i més favorable a Catalunya dels preceptes constitucionals. Però té un punt d'inflexió màxima en la sentència de l'Estatut 31/2010, on realment s'interpreta l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006 d'una manera molt restrictiva i fins i tot de vegades contrària al mateix text de la llei per en realitat deixar bastant en paper mullat el que és l'autonomia de Catalunya i el seu autogovern. En el marc legal que ara ens empara després d'aquesta sentència, quins moviments es poden fer des de Catalunya per intentar complir amb la proposta electoral que va fer el president Mas en aquestes eleccions? La proposta electoral et refereixes a la consulta. En realitat hi ha diverses vies. Una d'elles és la llei que ja tenim, a través de la llei que ja tenim aprovada 4/2010 de consultes referendàries d'aquí a Catalunya, i això ja podria servir per plantejar aquesta consulta a l'estat espanyol, demanar-li l'autorització. Després tenim, si l'estat espanyol considerés que ell és el competent, podria fer una delegació o transferència a través de l'article 150.1.2 de la Constitució, a manera com ha fet el Regne Unit amb Escòcia. És un mecanisme semblant. Després hi hauria la via de la possibilitat d'un referèndum consultiu per l'article 92 de la Constitució espanyola, que permet sotmetre a referèndum les qüestions d'especial transcendència per part del govern de l'Estat i amb autorització de les Corts. Evidentment, aquí hi hauria d'haver algun mecanisme on participés el Parlament de Catalunya per poder modular aquesta pregunta i poder estar en el procés. I finalment hi ha una altra via apuntada per alguns juristes de caire estatal com el Rubio Llorente o l'Araceli Mangas sobre fer una llei orgànica ad hoc, una llei orgànica d'un referèndum de secessió, que aquesta podria ser interessant i de fet a la Comissió de Venècia pel cas de Montenegro també s'apuntava que aquesta era la bona via, podria ser una de les bones vies. Totes aquestes vies requereixen que la part espanyola s'hi avingui. Si no vol, si es mantenen l'actitud que tenen ara, què podem fer des de Catalunya? Quina és la via per convocar aquesta consulta o anar endavant cap al procés? Tenim dues vies més. Una seria fer una consulta no referendària, que és dir, una consulta que no requerís l'autorització de l'Estat. El que passa és que és una consulta que no s'utilitza el cens electoral i per tant el seu nivell de veracitat de vot, de fer feent, doncs és una mica inferior, però es podria intentar muntar, de fet ja hi ha un projecte de llei en aquest sentit, amb les màximes garanties que no són les electorals màximes del referèndum. Però aquesta podria ser una via per fer la consulta. Com dic, està en projecte de llei al Parlament, en proposició de llei, perdó. I l'altra via, doncs, és una via que ja hem utilitzat, que és el tema de les eleccions, perquè nosaltres anem a votar programes a través dels partits polítics, on hi pot haver, com ja hi ha hagut en el passat a les eleccions del 25 de novembre, la proposta del dret a decidir, i podria també haver-hi una proposta doncs, de secessió o d'independència. Una declaració unilateral al Parlament la veu factible? En realitat, l'ideal seria, de cara a la legitimitat democràtica del procés, que és on ens basem per realment empoderar-nos, diguéssim, carregar-nos de raó, en realitat seria millor exhaurir primer totes les vies per intentar que fos verificada aquesta voluntat d'independència del poble de Catalunya.
Però, esclar, no sabem si en l'últim moment, si els representants polítics fossin majoritàriament, que són els representants del poble de Catalunya, fossin molt, molt majoritàriament favorables i no hi hagués cap més via, jo no sé, perquè no tinc bola de vidre, si efectivament això podria arribar a ser efectiu. No desitjable, segurament.